La celebració del 50 aniversari de l'Arxiu Històric és, sense cap mena de dubte, una de les fites més importants i especials per al Col·legi. Així doncs, voldria agrair la generositat dels donants, la professionalitat de l'equip i la confiança institucional cap a l'Arxiu. La convergència d'aquests tres elements fan possible l'aniversari d'or. El paso último que tenemos que dar en el archivo del colegio, que lo estamos dando, de hecho empezamos a conectarnos con archivos como el NAI y como el IFA para poder hacer proyectos conjuntos que vayan mucho más allá de la arquitectura local de cada uno de nosotros y poder explicar de esta manera lo que ha sido la arquitectura moderno-contemporánea en los últimos 150 años. Aprofito també l'ocasió ara per felicitar amb els responsables del Col·legi d'Arquitectes per aquest conscient valor i de l'interès nacional i internacional del seu arxiu i estar ells disposats a que siguin esdevenir secció de l'Arxiu Nacional. Jo crec que ara el que ens toca al Col·legi amb el govern és treballar per tenir la Creu de Sant Jordi.